Benvinguts a un nou vídeo bastant diferent de l'habitual. En aquest m'acompanyareu a mi i a uns amics a dormir de refugis durant uns dies per Catalunya. És un vídeo poc estructurat, en què gravo quan me'n recordo. Espero que us agradi. Bon dia pel matí, xavales. Fa molt de temps que no ens veiem. Ho sé, culpa meva, però bueno, ha sigut un estiu bastant liat. Ha anat molt bé, ara us l'explicaré. Però res, informar-vos que són les 5 del matí. Acabo d'aixecar, que ens anem a la muntanya uns dies amb el meu germà i amb en Nacho. Així que, bueno, acompanyeu-me i us explico una mica com ha anat l'estiu i ens veiem una estona, que feia molt que no gravava. Bon dia pel matí. Què passa? Hola. Hola. Bon dia. Amb això anem full equipaos per un parell de dies. Bueno, un parell de nits, 3 dies de refugi. Una canción de Positive Vibration. Ya que es la positiva. Una mica, què diu Nacho? Tete querido, ¿por qué? ¿Qué pasa, Tete? Entonces, ¿en qué quedamos? ¿Tiramos para arriba o nos achacamos? Te aconsejo que levantes la mirada y hagas como que aquí no ha pasado nada. I està costant una mica la pujadeta. Pues bueno, res, aprofito que estem aquí, estic esperant que acabin de posar aquests dos grupos per explicar-vos una mica com ha anat l'estiu. Ha sigut una locura i no he posat vídeos perquè realment he estat molt liat i he prioritzat altres coses. Però bueno, l'estiu va començar el 20 de juny, un 3x3, va ser una locura, hi havia un fotimer de jugadors, estava totalment ple, vaja, i va anar molt bé. Llavors el dia 22 vam començar el casal de Tordera, vam estar 2 setmanes fent només casal, i el dia 5 vam començar el campus. La primera setmana la vam fer en una casa i la segona i la tercera les vam fer a un càmping a Blanes i anàvem amb bus al pavelló, tornàvem en tren i ens ho vam gestionar molt bé, la veritat, i el càmping va molar molt perquè les instal·lacions i tal estaven molt bé, hi havia bona piscina, hi havia ambient, hi havia activitats d'animació i tal, i que va estar molt bé. Ara seguirem pujant i us acabo d'explicar ja una mica com ha anat tot plegat. Que no te la gane la pena, mi friend, sale ya de este agujero, sale ya de este problema. Mira para arriba y agradece, porque tienes una vida, pese lo que pese. Ahora alza la cabeza, que por algo se empieza. Da la camina y Bueno, observa ja la estem aquí, al refugi de la Cabana Sorda. Tenim l'estany aquí al costat, de puta mare. I res, hem anat a collir una mica de llenya. Ens farem un entrecot, got, i a dormir. Ara encara és d'hora, vull dir, tenim molta estona per estar aquí chill. Hem fet un banyito allà a l'estany i tot. Ens cal alguna coseta a fer, entretenir-nos. Tenim l'una i tenim algun llibre, o sigui que això, té pinta que farem això hem vingut a no fer res, a estar tranquils, així que bueno, ens farem preparar la llenya i ens posarem a fer el vago. Bueno, ja tenim fet el foc aquí i el seu xuletón. Que locura, la veritat que bona vida. Ens ha posat a ploure. Bueno, nosaltres l'hem fet aquí, la barbacoa, i ja hem acabat de cuinar, així que perfecte. Gaudir una mica de la pluja. Yo creo que aquí, a la montaña, eso es muy parecido. El camino.
Bueno, doncs ja hem sopat. Ha plogut una estona, així que hem decidit entrar al refugi i posar-nos a menjar. Hem fet uns entrecots que han quedat molt bons. I res, estem dormint aquí. Hi ha bastanta gent, som com 15 persones fàcilment dormint al refugi avui. I res, les vistes són una mica això. Molt maco, i per l'altre costat hi ha l'estany. I bueno, això és una mica tot. No sabem què farem, si demà marxem d'aquí i anem a algun altre lloc, o si ens quedem, demà veurem. Però bueno, jo em posaré a llegir una mica, un llibre que m'ha donat la meva mare, de Peter Pan. Aquí em despedeixo. I ens posarem a sobar molt d'hora, igual a les 8 o 9 o una cosa així, estem dormint. A més no tenim cobertura aquí perquè estem a Andorra i no hi ha roaming d'aquest i tal, però bueno, això, estem tranquils, la mar de bé, i demà veurem què fem. How many roads must a man walk down before you call him a man? Bueno, aprofito i us explico una mica més de com ha anat el tema de l'estiu. La veritat que ha molat molt el tema campus, ha sigut l'hòstia. M'ha agradat molt com és fer un campus en un càmping així, diguem, amb ambient, i els nanos jo crec que s'han passat molt bé també. Teníem moltes coses a fer al voltant, teníem la platja al costat i vam anar a sopar un parell de dies allà i tot. O sigui que, bueno, ja us dic, va estar molt bé. I ara ja estic preparant una mica el Nadal. He demanat dates ja de pavelló i tot, així que espero que aviat us pugui comentar que tenim noves coses pendents. Farem diverses coses al Nadal, no pararem, o sigui que guai. I res, he començat a plantejar-ho una mica. Bueno, l'estiu, ara el tema laboral, diguem, de l'estiu s'ha acabat, jo ja no faig res més. I ara, afortunadament, se'm venen dies molt tranquils, un parell de setmanes que no he de fer res. Després tinc una setmana de pretemporada i llavors me'n vaig de viatge 2 setmanes, ja us diré a on. Però això, em salto 2 setmanes de pretemporada per viatjar, o sigui que, em sap greu, però ja tocava, anem amb la família i, ja veureu de què es tracta. Suposo que faré vídeo tant d'un com de l'altre. I jo crec que poden quedar vídeos molt guapos, la veritat. Així que... Yes, and how many times must a man look up before he can see the sky? Yes, and how many ears must one man have? Bon dia pel matí, xavales. Són les 7 i alguna cosa i res, arrenquem cap al cotxe, hem decidit marxar i anirem a un altre refugi a veure si està més tranquil, perquè en aquest hi havia 20 persones igual, una locura. I això, quedem al camp i segurament anirem cap a Catalunya, cap al Pirineu català. Així que, anem amb nosaltres, no? Bueno, xavales, doncs ja estem a la civilització amb cobertura i tot plegat i avui no ens esperàvem, però farem una visita a la fàbrica de Clinton, que és on fan els estics Oxamba. Així que ara arriba en Jordi García, que és l'entrenador del Massanet i és el comercial amb el que parlo, i anem a fer una volta per la fàbrica, a veure què ens ensenyen i què ens expliquen. Ara, us ho gravaré i entrarà aquest vídeo també. I ara us explicaré com es fa un estic d'hoquei. Per començar, agafem taulons de fusta i els tallem de forma que fem mànecs i pales. Els mànecs són fustes que es van aprimant a la punta de forma de cunya i les pales es corben de manera que agafa la forma d'un estic. Quan juntem un mànec amb 2 pales, queda això. El posem en aquesta màquina de manera que s'allisa d'un costat, de l'altre i s'arrodoneix d'un costat i de l'altre. I al final acaba quedant el que és més semblant a un estic d'hoquei. Però això encara li queda bastanta estona per fer-se servir. En primer lloc, es posa fibra, 3 capes a cada pala. I després de que s'assequi, es lija de manera que queda perfectament col·locada. I un cop ja tenim l'estic enfibrat, el col·loquem en aquesta màquina, que és una impressora làser, i fem que un estic en blanc quedi pintat d'aquesta manera. I de forma molt resumida, així és com es fa un estic Oxamba. Bueno, doncs ha sigut una tarda molt rara. Havíem d'anar a un refugi
però la carretera, diguem, que portava on comença la ruta estava tallada per tema incendis i no sé què. Hem hagut de buscar opcions. Havíem d'anar a una ermita així a dormir allà, però no els hi ha condit perquè es veu que igual plou o tal. I, bueno, al final hem vingut a una casa de colònies, aquí a Olot. Bueno, i ens hem aixecat. Avui, com que estàvem dormint en una casa de colònies tancat i sols, ens hem aixecat tardíssim i res, hem anat a fer un cafetó aquí al menjador de la casa de colònies i ja marxem. Ara ens anem a Banyoles a fer una ruteta i a buscar un altre refugi, fer un banyito a l'estany i jo què sé, tranquil·let. A més, hem fet un fitxatge d'última hora d'en Janau Matei, company d'equip a Palafrugell, o sigui que, bueno, estarà entretingut. I res, fins aquí, anem a fer una volta. Pues bueno, hem vingut aquí a l'estany de Banyoles una mica a fer un bany i ara ens anirem a buscar el refugi. Dinem i anirem a caminar una estona, aproparem una mica el cotxe i ens anirem a dormir por ahí. Una mica de manjar al Mercadona. El pitjor pobre que m'he menjat. Bueno, primer i pitjor que m'he menjat en meva vida. I... A veure, aparcarem. El cotxe no és molt gran, jo crec que entra, Fondo a esquerra, fondo a esquerra. Fondo, però no fondo del valle. Ja et pots a ploure ara. Tira, tira. Tira, tira, que ja ho tens. Molt bé, vejant. Una mica més. Tira, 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 tira. Tira, passat. Ja. Perfecte. Bro, top. Good boy. A veure, sabates normals. Li ha passat això, a veure. Joder, han durat poc les sabates. És de running. Sí. 9 metres d'estimació. Pues ala, anem al lío. Sí que va només ràpid. Oh! Bé. Ja hem arribat. I... Ah, pues adeu. A veure. Sí. Sí. Oh! Mira això, noi. Voleu room tour? Faig un room tour. Room tour? A veure. Què hi ha? Què hi ha? Vale, pensava que hi havia alguna cosa, A veure. Res, bro. Barbacoa, tal, banquito per seure. No? I a veure l'habitació. Molt bé. Està molt bé. Ja està, què més vols? Sí. Jo tinc llit. Mira. Ui, podem pujar aquí. Que locura. Està molt guapo. M'ha pillat. Espera, espera. Ah, ja està. Que no, i que pots pujar aquí, bro. Això està guapo. Pues estem aquí dalt, aquí veurem la posta de sol, te minta, no? I... Oh, que guapo. Joder, està guapo, bro. Molt bon spot. Vella Montserrat desperta el barri a cops d'escombra, tot cantant les primeres persianes sobre feixugues badallant.
Bon dia pel matí, xavales. Bueno, ja està, hem deixat el refugi. Haureu vist com hem dormit. Precàriament, però bueno, suficient. I res, s'ha acabat la coseta. Ara baixem cap al cotxe, anirem al súper a buscar alguna d'aigua freda i, bueno, alguna coseta. I cap a casa, o sigui que fins aquí. Va, m'acompanyeu a casa i després tanquem vídeo. Fins ara. I bueno, fins aquí el mini trip, aquest vídeo raro, he gravat una mica així random quan m'he recordat, però bueno, ens heu acompanyat uns dies així a la muntanya i res, ja som un altre cop a la civilització, com podeu veure, i jo crec que la setmana que ve començaré un nou vlog, així que suposo que trigareu en veure'l, però bueno, pot estar molt guapo, ja us diré a on te vaig, però serà destino top i això, setmana que ve també començo entrenos, dilluns i dijous entreno i el divendres, si no m'equivoco, marxo. Així que, bueno, això, ens veiem a la propera. Va, gràcies per veure. Ciao!